Magnífic reportatge sobre la Kikonomoto de la nostra companya en aquells temps, Sònia Poll. I m'ha agradat molt també el separador, la ràfaga, la careta, en termes televisius, de la típica secció de tendències. Podem tornar sobretot a veure l'últim moment de la careta, si us plau? M'encanta, perquè és un gos, un carlí, com el nostre Pertu, molt trendy, que està completament a la moda, o almenys a la moda de quan es va fer la foto, perquè això de la moda ja se sap, Josep? Sí, sí, benvingut. Està completament customitzat. Un aplaudiment per en Josep Bel, si us plau, aplaudiments de plàstic. Molt. Uau. És el Madison Square Garden. És impressionant. L'hem contractat per aplaudir només. Caríssim, caríssim. Això, un ull de la cara. Un ull de la cara. Ja t'ho dic ara. En Josep Bel ve a fer la típica secció de tendències, però com dèiem, això de les tendències és una mica difícil de definir. Sí, perquè, bueno... Clar, és allò que ja, ho sí, dius sí. I ja no és moda. És veritat. Primer de tot, ja que dic que vinc de col·laborador, com òbviament, em vas dir, sí. Llavors jo porto el meu kit de col·laborador. Ah, sí? Si no t'importa. Ah. Perquè, clar... Tu tens aquí, porto coses de col·laborador. Per exemple, això dura 7 minuts. Sí. Llavors és molt important el temps a la tele. Adonem-ho. Hem portat un temporitzador amb 7 minuts. Sí. Vale? T'ha quedat una mica cutre, això de treure coses de la bossa, ja t'ho dic ara. Jo tinc també el meu gosset més petit, com pots veure. Ai, que mono. Però com a col·laborador doncs necessitava tenir un, que maco. Un gosset petit. Mira el gosset. Val? I ja com a col·laboració final... És unes ulleres sense vidre, que és molt típic dels col·laboradors. Ah, això és molt típic, com eh? Alberto, vale? Com que em sento una mica col·laborador d'aquest programa... Així jo sóc com el Buenafuente? Sí, sí, sí. Sí. Espero ser millor entrevistador que el Buenafuente, ja t'ho dic ara. Doncs aquí tenim el gosset. Vale, aquest és el kit de col·laborador. Són 7 minuts la secció i el tiempo comienza ja. Què és això de les tendències, Josep? Bé, no, això és la costum aquesta que tenim de customitzar les coses, ser diferent dels demés. Que ara jo crec que és bastant important, no? Intentar diferenciar-te dels altres personalitzant-te doncs, la roba, el telèfon mòbil, els ordinadors, tot això. No? Tu pots partir, doncs, com en aquest cas, veus, aquests pantalons, aquest dibuix, doncs, està estampat en el texà, Això és un texà normal i corrent, ja amb els seus anys, llavors fer-lo diferent, doncs, escolta, estampar aquestes flors aquí... És a dir, en aquest moment, en aquest minut, en aquests 7 minuts que estan passant, es va bé per rascar-se. Sí. Es podria dir que està de moda customitzar les coses? Ara mateix està molt de moda. Sí? Sí, sí. Es porta... Bueno, és lo seu. Per exemple, per què hem de tenir... Vaig a treure coses, Per què hem de tenir el... l'Apple, no? Ah, és l'iPhone, però escolta, que tinc el... No sé si es veu. En lloc d'una poma, és una pera. És una pera, és el Perphone. Espera't, que ara te l'agafen. Ah, aquí ja el tenim. No, mira, aquí. Aquí el tenim. Ho veieu? En lloc d'una poma, una pera. No cal tenir una Fantàstic. Poma. Pots personalitzar amb una pera. Que dius, escolta, no, que jo vull tenir les meves pròpies samarretes. Bueno, doncs un altre exemple, no? Farem propaganda també de Gavà. Fes. 100% Gavà. Escolta, doncs, tu vens amb una imatge, amb un dibuix, amb el que vulguis, et personalitzes la gorra, no? Podem anar ara que ve això per l'hivern o per l'estiu, no? Doncs, escolta... Pots estampar la... Ara me la posaré. Pots estampar la gorra i... Clar, tu pensa que va néixer una mica això amb el tema dels cotxes, no? El tuning, el famós tuning. Però després s'ha anat estenent a tot el que és des de les parets de casa teva, la porta ara també per habitacions de gent jove. Però escolta, jo vull la meva porta de l'habitació personalitzada, no? Pues amb una imatge, un jugador de bàsquet, una platja... Vull dir, fins aquí arriba el customitzar-te, no només la roba, sinó també doncs, les parets. De fet, una mica això ja ho és, no? També. Imagino que la tecnologia o les facilitats tecnològiques ajuden molt, perquè, clar, l'any 64 difícilment es podien customitzar les coses o es podia oferir clar. Un ventall d'oferta. Avui en dia tot és molt més canviable, no? Pensa que tenim el que és el vinil, en aquest cas, que jo personalment ja el conec prou, i el vinil t'ajuda molt. Pots, de fet, això que porto jo a la roba és vinil, el que tens aquí darrere és vinil d'impressió. Això t'ajuda i et facilita i et aconsegueix un preu molt més econòmic per poder-te personalitzar les coses. Recordo un cop la Judit Mascó, aquesta gran icona de la cultura... De la moda. De la cultura i la moda catalana. Exacte. Va dir que això de customitzar venia de Custo, del Mau. Ho desmentim, no? Sí, sí, sí. Molta gent t'ho diu, no? Sí. Hòstia, això ve del Custo. No, no. Customitzar, aquesta paraula, és el fet de personalitzar-te les coses. I, per exemple, tu que en saps de vinil, aquests texans, sí. Això com es fa? Bé, això... Això és fàcil de fer o...? Això és molt senzill de fer.
fet per uns experts, no ho intentin fer a casa seva, perquè no ho aconseguiran. Amb un rotulador això no queda bé. Ho pots arribar a fer, però acabes tacant el texà i el tens que llançar, llavors no ho recomanem. El vinil és un plàstic que el que es fa és plotejar-se o tallar-se perquè la gent ens entengui com una impressora però amb una cotxilla i això després, en aquest cas, es planxa. Com tots hem vist planxar els números... Com ens posaven les vetes de petit amb el nom, no? Allò que es planxava i quedava el nom, Josep Antoni. O aquells parxes, els genolls, amb la Heidi. Crac, aquells parxes de Heidi. Doncs és la mateixa idea, el que passa que ara ho podem fer amb els propis dibuixos de la persona, de la gent que ens porta els seus dibuixos. També es poden fer imatges. El gosset que tenim aquí, aquest fantàstic gos, el podem estampar amb una samarreta, el podem transportar a la paret, el que dèiem, de l'habitació, el podem posar al cotxe, i cada vegada més es tendeix. Hem de ser diferents, no? Amb els temps que intentem ser una mica diferents. S'ha d'intentar, no? Pel pentinat, per la manera de caminar, la manera d'expressar-te, una manera més de ser diferent és personalitzar-te tu mateix. Hi ha gent que es fa tatus per ser diferent, per tatuar-te el cos, doncs per què no personalitzar el que t'envolta? Dóna'ns una idea. Estem a casa. Amb alguna cosa que tinguem a casa, com podem fer una personalització ràpida d'alguna cosa? No, mira, una personalització que te pots estalviar diners. Jo ho he fet ara fa poc a casa. La nevera. La nevera. La nevera es fa vella, es va agafant aquell color groguenc, no per dins, també passa, però llavors és qüestió de treure els aliments caducats. Sí. Si no per fora, per fora va agafant aquell to groguenc, doncs jo me l'he rotulat amb vinil de color plata. M'ha quedat la nevera d'aquestes modernes que hi ha ara, que et venen, no direm la marca, però m'ha quedat la nevera perfectament nova. A més que això hi deu haver fins i tot per comprar-lo directament a la botiga, no?, i enganxar-ho a la nevera. Sí, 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 pots comprar directament. Ara hi ha moltes botigues de mobles, Ikea, Gran Ikea, també ven els teus gadgets per personalitzar, no? Però bé, nosaltres recomanem que la gent s'ho faci al seu gust, no compris el que hi ha a la botiga, perquè llavors ja no estàs personalitzant tant. Clar. Estàs fent-ho diferent, però també hi ha un altre que ho té. Llavors, siguem diferents, intenta-ho fer. Funciona el crono, sí, no? Sí, funciona, funciona. Clar, que tenia les meves dubtes si funcionaria o no. Queda un minut i mig de secció. Ja ho saben els espectadors. Està de moda, ja poden posar, un tic, està de moda customitzar les coses. Tu ja estàs, tu customitzes coses per tu, rei meu, el gos? No sé si el gos es... Ah, no ho sé. Vols dir? No ho sé. El meu sí, aquest sí. Aquest té la caseta. El teu sí? Sí, sí, diu que sí. Diu que sí, tot i que com ha vingut el teu no està gaire... Una mica collonido. Està una mica collonido, sí. És que aquest fa por. Fa por. Aquí el veus petit. És tan petit que fa por. Avui ens has parlat d'això, però jo sé que tens més coses a la cartera. El mes que ve, què ens portaràs? Ah, parlarem d'aquesta tendència de maridar les coses. El maridatge, lligar vins i lligar plats. També està molt de moda. Sí, i portaré un convidat que hi entén molt d'això i que m'ajudarà a fer aquest maridatge. Així estrenarem l'altra butaca, que encara no l'hem estrenat. Sí, no és el que anava a dir. Ah, mira, s'ha acabat la secció. Josep, moltes gràcies. Gràcies.